Moltes gràcies. Señor secretario, dono lectura al punto número 10 audiencia de la Comisión de Cultura. Sí, es el dictamen sobre la moción presentada por el Grupo Compromís sobre la Radio-Televisión Valenciana. El dictamen es desfavorable, en este caso por mayoría. Senyor Nomdedeu té la paraula. Gràcies, senyor president, senyores diputades, senyors diputats. Demanem tot simplement que la Generalitat iniciï l'expedient per declarar Vic els arxius de Radio Televisió Valenciana. La llei del patrimoni valencià ho estableix en l'article 26, en el seu punt 6, quan parla de documents i obres bibliogràfiques, cinematogràfiques, fonogràfiques o audiovisuals declarades individualment com col·lecció o com fons d'arxius i biblioteques. Per tant, entenem que encaixa perfectament així. De fet, els arxius provincials ja són Vic en aquest apartat concret, en el C del punt de l'article 26. Per si hi hagués algun dubte, hi ha un reforç en l'article 45 que afirma que aquelles activitats, creacions, coneixements, pràctiques, usos i tècniques que constitueixen les manifestacions més representatives i valuoses de la cultura i els modes de vida tradicionals dels valencians seran declarats bé d'interès cultural. Igualment podran ser declarats bé d'interès cultural els béns immaterials que siguin expressions de la tradició del poble valencià en les seves manifestacions musicals, artístiques, gastronòmiques o d'oci, i en especial aquelles que han estat objecte de transmissió oral i les que mantenen i potencien l'ús del valencià, que és exactament per al que, segons la llei de creació de Radio Televisió Valenciana, va ser creada aquesta televisió. En la comissió se'ns va explicar que, com a argument, no sé si ara n'hi haurà un altre, que se considerava que ja estaven suficientment protegits i que no corrien risc de que se feren malbé els arxius o de desaparició, cosa que jo poso en dubte, però en qualsevol cas el bé d'interès cultural va molt més allà. Obliga, ho diu l'article 3, a la divulgació sense prejudici de la competència de l'article 2.3 de la Llei del Patrimoni Històric Espanyol, atribueix a l'administració de l'Estat. La Generalitat promourà la divulgació del coneixement del patrimoni cultural valencià, tant en l'interior de la comunitat, etc. És a dir, no es tracta només de que declarar-ho Vic per a que no se faci malbé o no se pergui, sinó de posar-ho en valor. Resumint, i acabe, creiem que la proposta encaixa perfectament dins de la llei valenciana, té totes les característiques. És més, ja està iniciat el procés, a petició de l'Associació d'Arxivers. Simplement nosaltres demanem que aquesta institució faci el mateix, perquè té la capacitat legal segons la pròpia llei de demanar-ho. Per tant, sembla bastant obvi que encaixa. Si s'aprova o no serà una qüestió estrictament política que ara ens explicaran, suposa. Estem parlant de més de 20 anys de gravacions de tot el que ha passat al país, tot un material sense el qual serà molt més difícil d'explicar la nostra història recent. I sembla sorprenent que vostès, en el Partit Popular, que es passen el dia dient que són els defensors de les senyes d'identitat, no vulguin posar en valor una de les senyes d'identitat d'aquest poble, indubtablement en els últims 23 o 25 anys. I tinc la sensació que això deu ser el problema, que no volen posar en valor, que no volen que queden proves del que han estat fent vostès en els noticiaris, però en fi, la història ens absoldrà o no ens absoldrà, però en qualsevol cas sembla evident que els recursos d'imatge i de so de Radio Televisió Valenciana són un actiu de la nostra cultura i mereixen, com altres arxius han fet, tindre aquesta consideració. Moltes gràcies. Senyor Colomer. Sí, senyor president, votarem a favor de la iniciativa. Senyor Sales. Gràcies, senyor president. Això, senyor Nomdedeu, no és a veure qui la té més grossa, la protecció. Tenim un informe de la Direcció General de Cultura en la que entén que l'arxiu de Radio Televisió Valenciana està perfectament protegit per llei, per la llei 3/2005 de 15 de juny de la Generalitat d'Arxius, per la qual cosa no és necessària la tramitació de l'expedient de Vic, és a dir, prendre mesures extraordinàries de protecció. I ho diu per diverses raons. En primer lloc, perquè diu que la llei d'arxius estableix que el dit arxiu públic és un arxiu públic i, per tant, ja està protegit. Els efectes d'aquesta llei són arxius públics els que s'encarreguen de la reunió, conservació, classificació, ordenació i divulgació de la documentació produïda o rebuda per les següents entitats públiques i persones jurídiques. Parla de
l'administració de la Generalitat, les entitats de dret públic amb personalitat jurídica, etc. etc. Bé, el mateix diu en l'article 42 que dius als efectes de la present llei se consideraran documents públics els produïts o rebuts per les persones mencionades en l'article 13 en l'exercici de les seues funcions públiques. I per a que no càpiga cap dubte, a l'article 43 estableix la inaliabilitat dels documents públics. I els documents públics són inalienables, inembargables i imprescriptibles. I els càrrecs públics i el personal al servei de les administracions públiques, al cessar-se en les seues funcions, estan obligats a lliurar els documents públics generats, rebuts o reunits en l'exercici d'estes a la persona que les substituïsca o remetre'l a l'arxiu que correspon. I el tenien tota aquesta protecció perquè, com vostè molt bé ha explicat, llegint la llei, que tots sabem llegir, estan protegits per la seva condició d'arxiu i tot i això, la Generalitat Valenciana, governant vostès, els ha declarat bé d'interès cultural. No sé si perquè la tenen més gorda, més llarga o perquè més sucre, més dolç, que deia vostè. No ho sé, però el seu discurs no té absolutament cap sentit si els arxius provincials sí que se pot fer i en canvi així no se pot fer. M'ha agradat molt això de que vinguera a recordar-nos lo dels autors vius i totes aquestes coses perquè el certificat de defunció de Ràdio Televisió Valenciana el van signar vostès i algú que està entre el públic, que és amic meu. Ja està, és cadàver. I a més, no sé si vostè sap com funciona la propietat intel·lectual en les televisions. És de Ràdio Televisió Valenciana, no és dels professionals, de cada un dels professionals. Per tant, això que diu en el segon apartat, per a poder-se escapolir de la evidència de que els arxius provincials sí i este arxiu no, tampoc no té cap sentit. Ràdio Televisió Valenciana és la propietària dels drets d'autor d'allò que ha emès, no de les pel·lícules, però sí dels programes, etc. Per tant, i només té que veure els contractes, els que ens han ensenyat i els que no ens han ensenyat. La majoria han passat per les Corts, alguns encara no ens els han volgut ensenyar perquè tenien clàusules secretes i aquestes coses tan formidables en una administració pública que té clàusules secretes. Però lamente dir-li que cap dels dos arguments seus em convenç. Primer, perquè els arxius provincials, a més d'estar protegits igual que este arxiu, igual, per tot el que vostè ha dit, que és cert, han estat declarats vics per vostès i en canvi no volen, i així hi ha una diferència que només la justifica vostè en el fet que són autors vius. No és cert. No és cert. Ràdio Televisió Valenciana, desgraciadament, està morta, encara que els treballadors seguisquen cobrant per no anar a treballar perquè vostès no han sabut ni resoldre l'ERO. Jo no he resolt Cabrero, des de luego. Ni vostè tampoc. Bé, en qualsevol cas, els arguments que jo li dono, senyor Rondeau, li podran agradar més o agradar menys, però no me digui que és que són fantàstics. És el que diu estrictament la llei. Diu, no podran declararse de interés cultural la obra de un autor vivo, sino mediante autorización expresa de su propietario y autor. Home, el llibre de Peita i les cartes pobles, des de luego no li han demanat permís a l'autor. Luego té tot el sentit que els arxius històrics provincials o locals no li han demanat a l'autor, no l'han trobat. Del segle XV no l'han trobat, i del segle XIV no l'han trobat tampoc. Per tant, no estem fent ninguna fabulació. En qualsevol cas, el que vostè s'està plantejant així no és una cosa que s'ho hagi plantejat vostè a soles com si fos l'il·luminar que tenim en la comunitat valenciana. Culturar s'ho està plantejant, però li estic dient la complexitat que se troba en aquesta qüestió. I no serà una qüestió tan fàcil, quan doña Rosario Alonso Ibáñez, catedràtica de Dret Administratiu de la Universitat d'Oviedo i directora general en el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, dir que no és una persona dubtosa de ser una fascinerosa com tots els del PP, diu en un article, en una revista jurídica especializada titulat El régimen jurídico del patrimonio documental y bibliográfico, diu: asimismo, se consideran integrantes del patrimonio histórico los ejemplares producidos en ediciones de películas, cinematográficas, discos, fotografías, materiales audiovisuales y otros similares. Efectivamente, diu, no existe un único nivel de protección jurídica del patrimonio documental i bibliográfico. Ja hem vist abans que s'inclou l'audiovisual. I després de repassar quins són els diferents nivells de protecció, diu que la existencia en la ley de bienes de interés cultural y de bienes incluidos en el inventario general de bienes muebles, es a dir, archius, como categorías legales diferentes, carece de un sustrato objetivo que las fundamente y que a la vez sirva de diferenciación entre ambas. La ley no ha sabido articular suficientemente el grado de interés específico requerido. Y continúa diciendo, esto no se ha hecho, ¿por qué? Porque el nivel de protección es muy similar para los BIC y para los inventariados. Y diu més endavant,
Ello lleva a cuestionarse hasta qué punto no resulta artificioso el establecimiento de un procedimiento formal de declaración si el nivel de protecció és semejante. És a dir, si el nivell de protecció dels BIC és igual al nivell de protecció dels béns inventariats, esta bona senyora, que no sé què li pareixerà una catedràtica de dret administratiu, doncs decidís que ho considera irrellevant. Per tant, no estem parlant d'una qüestió baladí, que li pareixerà millor que sigui Vic que no, quedarem molt xulo, molt guai, molt bé i direm, ai, que guai, que valencians que som i com defenem les senyes d'identitat, però no estem parlant d'una qüestió que sigui tan baladí com per no plantejar-se la necessitat o innecessarietat de que sigui Vic o de que no sigui Vic. Senzillament. Gràcies. Moltes gràcies. Sometem a votació la moció presentada per el dictamen de la comissió per el que se desestima la moció presentada per Compromís. Vots a favor del dictamen. En contra. Con lo cual se aprueba la moción desestimatoria con los votos a favor del Grupo Popular y el voto en contra de Compromís y el Grupo Socialista.